Medina, volem parlar amb Roger Medina d'algun seguit de qüestions que avui omplen els informatius. Què tal, com està, Roger? Bona nit, Xavier. Què tal? Escolta, veiem avui com el Congrés ha acabat convalidant aquest topall del gas per abaratir l'electricitat, no? Correcte. La Comissió Europea ho va aprovar, li va donar el vistiplau definitiu, no? Escolta, de què estem parlant? De què és aquesta excepció ibèrica? Què és aquesta limitació del preu? Això és la materialització del que es va acordar en un Consell Europeu el mes de març, que després va trigar un temps fins a esdevenir llei, i estava pendent d'aquesta aprovació. I això, bàsicament, el que provoca és una limitació del preu del gas que es pot fer servir per generar electricitat. Ara estem tenint el preu del gas al d'entorn dels 70-80 euros megawatt hora i ara s'establirà un topall de 40 euros megawatt hora. I això què vol dir? Que aquelles generadores que facin servir gas ofertaran a un preu inferior al que a ells els costa comprar aquest gas per generar. Per tant, hauran de generar pèrdues. I aquesta diferència de les pèrdues es redistribuirà entre la demanda, entre la gent que compra aquesta electricitat. De manera que, com que el gas és la tecnologia que fixa el preu, perquè és el disseny del mercat, aquest preu serà més baix per definició. De quin límit estem parlant? Estem parlant d'un límit inicial de 40 euros megawatt hora durant els primers 6 mesos i després, en els darrers 6 mesos, perquè la mesura durarà un any fins al 31 de maig del 2023, anirà augmentant progressivament aquest límit. I aleshores el preu de l'electricitat podria estar, si de l'entorn, si ara estem tenint en preus de 200, doncs podria estar de l'entorn dels 130, 160, depèn de com es dugui a terme. Sobre la nostra factura directa, però, això, quin impacte tindrà? Hem de tenir en compte que sempre hi ha, parlem de la tarifa regulada i de la tarifa del mercat lliure. Els consumidors que estan a la tarifa regulada, per definició, veuran una reducció directa perquè el cost de l'electricitat que ells paguen està vinculat a les oscil·lacions diàries del mercat. I si es fixa un preu màxim, per definició, aquests usuaris se'n veuran beneficiats. Els de les comercialitzadores lliures potser trigaran una mica perquè els contractes s'aniran segurament renegociant a la baixa. I això és una mesura que la Comissió ha hagut de supervisar perquè suposa una ajuda d'estat. Què vol dir? Suposa, en realitat, donar un subsidi a una part de la generació. I hem de pensar que si nosaltres tenim una electricitat més barata, exportarem electricitat a França i els francesos, en part, es beneficiaran d'aquesta interconnexió amb nosaltres. Parlant d'interconnexions, Algèria, ahir mateix parlàvem aquí de la situació que es vivia ahir al vespre, mateix aquest trencament d'amistat. Quin impacte pot tenir? Perquè ara som en un moment en què Espanya vol denunciar Alger davant la Unió Europea, no? Sí, aquí tenim ja dos grans acords, un del 2002 amb Espanya i un del 2005 d'Algèria amb la Unió Europea, i aleshores Espanya al·lega que Algèria hauria incomplert presumptament els dos acords perquè ha restringit el comerç i les exportacions, i això aniria contra aquests tractats subscrits amb la Unió Europea i amb Espanya. I a més, el factor més rellevant a nivell energètic és que Algèria és generalment el primer subministrador de gas a Espanya. Això ha canviat en els darrers mesos, ara ja és Estats Units a través del gas. Si et sembla, veiem això perquè el pes que tenim de les distribucions d'aquest gas que arriba a Espanya, quins són els subministradors, ara veurem com ha canviat amb el pas del temps, aquí ho tenim. Aquests són els països que subministraven el gas i com ha anat canviant. Exacte, sí. Amb els Estats Units un 9,3 i Algèria un 45, i d'això com s'ha compensat? Correcte. Hem de tenir en compte que la manera en com s'importa gas d'Algèria i als Estats Units és diferent, perquè dels Estats Units ve amb el gas natural liquat, i aleshores necessites regasificadores, etc., i des d'Algèria ens ve per un gasoducte. Generalment, la importació de gas natural liquat acostuma a ser més cara i, a més, els contractes que tenim amb Algèria a llarg termini tenen uns preus que són substancialment inferiors als preus actuals. Per tant, s'ha de veure si Algèria complirà els contractes que té subscrits amb els subministradors espanyols. Recordem que un dels dos gasoductes, el que passava pel Marroc, ja roman tancat pels problemes geopolítics que hi ha hagut en els darrers mesos. Hem de veure com això impacta també en les exportacions també de Catalunya i d'Espanya a Algèria i viceversa. Creus que hi haurà força de la Comissió Europea perquè Algèria modifiqui aquest trencament de relacions? Bé, és veritat que l'acord del 2005 estipula que no hi haurà una restricció de les exportacions d'una direcció a l'altra, i aquí Algèria sí que ho podria haver incomplert i hem de veure quina serà l'actuació jurídica que la Comissió Europea podrà fer en aquest sentit.
Ja. Escolta, ja veurem com evoluciona i de seguida ho comentarem aquí a la taula, però encara hi hauria una altra qüestió que volíem comentar amb tu, que és aquesta reunió del Banc Central Europeu i les decisions que ha adoptat i que ens afectaran a partir del mes de juliol i a partir del mes de setembre. El diner serà més car. Sí, jo d'aquesta reunió deixaria dos grans titulars. El primer és que es posarà fi al programa de compres d'actius públics, del deute i durant també la pandèmia a partir de l'1 de juliol, i que també en la propera reunió del Consell de Govern ja per primera vegada en 10 anys els tipus d'interès no estaran al 0% i es farà una primera pujada del 0,25% i és probable que al setembre se'n faci una, no ja del 0,25, sinó s'està discutint si podria ser ja del 0,5. Generalment les pujades es fan de manera gradual de 0,25 en 0,25. Hem estat 10 anys en què el diner no era car, vaja, qui el podia comprar, però ara això canvia. Ara, de sobte, si ens llegim el que ha portat el Banc Central Europeu a adoptar aquesta decisió, bàsicament té a veure amb la inflació. No oblidem que al mes de maig la inflació de l'eurozona ja va ser del 8,1% i les pròpies xifres que ha revisat el Banc Central Europeu diuen que atacarem el 2022 amb un 6,8%. Recordem que el mandat del Banc Central Europeu de garantir l'estabilitat de preus és una inflació al voltant del 2% a mig termini. Per tant, estem més que triplicant aquest objectiu. Però hi ha alguns dubtes entre els economistes perquè aquesta mesura ens trobem davant d'un moment on hi ha un problema d'oferta, és a dir, tenim un problema de subministraments energètics, de colls d'ampolla a nivell internacional i no està clar si la política monetària podrà solucionar aquests problemes. En tot cas, això ja ha tingut impacte directe en les primes de risc, per exemple, d'Espanya o Itàlia, que estaven pagant des de fa uns anys l'endeutament a tipus molt baixos i ara això segurament tindrà una conseqüència directa. I també en les hipoteques, no? Sí, exacte, sí. Tot això veurem com es canalitza a través dels diferents índexs que han estat històricament baixos els darrers anys. No sé si voleu plantejar-hi alguna pregunta a en Roger Medina. Sí, si els préstecs són més cars i, per tant, les famílies també acabaran consumint menys i les empreses no invertiran, entrarem en una recessió, no? Aquí el gran problema és que normalment els tipus d'interès s'acostumen a pujar quan s'anomena que l'economia s'escalfa. Hi ha una sobredemanda que porta a un increment dels preus. Aquí el problema que tenim és que hi ha una inflació alta, però tampoc és que hi hagi un problema de sobredemanda, perquè la inflació, més que per un excés de demanda, ve donada per problemes d'oferta. I aleshores s'ha de veure... Per això el Banc Central Europeu també era molt reaci a adoptar polítiques de manera immediata, perquè deia això és un problema que majoritàriament s'explica per un context transitori de l'augment dels preus de l'energia, especialment, i també ara hi ha d'altres coses com el menjar, etc., i les matèries primeres, i aleshores hem de veure si l'ha encertat o no. La Reserva Federal ja va fer el seu context, ja va adoptar una mesura en el seu context. La seva situació no és exactament com la nostra, perquè s'ha agreujat pel conflicte d'Ucraïna directament, però sí que estic d'acord que normalment els tipus d'interès s'augmenten davant d'un escenari d'augment de demanda i en aquest cas jo crec que la inflació ve donada per factors d'oferta. Llavors s'haurà de veure si realment és una política encertada després de tants anys de tenir uns tipus al 0%. No sé si Joan o l'Antoni voleu aprofitar. Que venen mal dades. Que venen mal dades. No? Tens aquesta impressió? Sí, bé, jo crec que dependrà molt els propers mesos, perquè normalment les dades d'inflació ja sabeu que es dona la inflació general i després la inflació subjacent, que és excloent els productes energètics i més volàtils. I normalment la inflació subjacent sí que acostuma a estar dintre de l'interval raonable, però si tenim una inflació d'aquests productes s'acaba traslladant a la resta de la inflació i, de fet, aquest tipus d'inflació ja està per sobre del que és normalment acceptable per la política de preus. I això, sens dubte, es pot acabar traduint en una escalada inflacionista i tal, que també tingui un impacte en l'activitat econòmica. Sobre això de si venen mal dades, gràcies, Roger Medina, bona nit.